De vegades, una sola cançó pot explicar la història de tota una cultura. Pot capturar una lluita, una esperança, tota una identitat. Avui analitzarem com una d'aquestes cançons va acabar sent molt més que música. Anem directes al gra. La cançó en qüestió és La Flama. Però què hi ha darrere d'aquest títol? Què representa realment? La lletra mateixa ens dona una pista clau. La defineix com el desig de tot un poble. És una frase curta, sí, però carregadíssima de significat. Ara, per entendre de veritat la profunditat d'aquest desig, primer hem de conèixer els seus creadors. I comencem per aquí, pel grup que va posar veu a aquesta flama, Obrint Pas. A veure, Obrint Pas no era un grup qualsevol, Amb en Xavi Sarrià, de Barcelona, com a veu principal, van prendre una decisió molt i molt clara, cantant valencià. I el seu estil? Doncs música reivindicativa. No feien cançons per passar l'estona, no. Feien cançons per despertar consciències. I vaja, el seu missatge va connectar de ple. Només l'any 2004, l'àlbum que incloïa La Flama va vendre més de 15.000 còpies. Aquesta xifra demostra que la seva música tocava una fibra, un sentiment que estava ben viu a la societat. Però el seu impacte no venia només de les lletres, ni de bon tros. Per entendre'ls hem d'escoltar bé el seu so, perquè van crear literalment la banda sonora de tota una generació. I aquí hi ha la genialitat de tot plegat. Van fusionar dos mons que semblaven totalment allunyats. Per una banda, l'energia rebel i internacional de l'esca que venia de Jamaica, i per l'altra, els sons més profuns i arrelats de la música tradicional valenciana. Una barreja brutal. I al cor d'aquest so tradicional hi trobem la dolçaina, un instrument de vent potent, molt agut, inconfusible, que ha acompanyat les festes i les tradicions valencianes durant segles. I la dolçaina gairebé mai va sola, oi? La seva parella inseparable és el tabal, un instrument de percussió que marca el ritme, el batec de la terra. Junts són la base rítmica i melòdica de la tradició. En resum, Obrint Pas no només va posar paraules a un sentiment, sinó que li va donar una banda sonora. Van agafar el so de les arrels i el van llançar cap al futur amb tota la força de l'esca. Una autèntica revolució sonora. D'acord, i ja entenem la música. Ara hem d'anar al moll de l'os de la cançó, les paraules, perquè el missatge més potent de La Flama no va néixer amb el grup. I aquí la història es posa encara més interessant. Resulta que la porta d'entrada a la cançó, la seva primera estrofa, va ser escrita dècades abans per una de les figures literàries més importants del segle XX. La pregunta és evident, oi? Qui tenia una veu tan poderosa perquè un grup de música reivindicativa la triés per encapçalar el seu himne? Doncs ni més ni menys que Vicent Andrés Estellés. Nascut a Burjassot, Estellés no era només un poeta, era considerat la veu del seu poble. La seva obra reflectia la vida, les lluites, les alegries i les penes de la gent, amb un llenguatge superdirecte i colpidor. I aquesta altra frase seva, «assumiràs la veu d'un poble», resumeix perfectament la seva figura. Ell va assumir aquesta responsabilitat i Obrint Pas, en fer servir els seus versos, va continuar aquesta missió. La connexió era perfecta. Bé, ara que tenim totes les peces del trencaclosses, el grup, el so, el poeta, vegem com encaixen per descobrir el significat real d'aquest símbol. Anem al gra. El nucli de La Flama és un crit per la supervivència i la dignitat d'una llengua. És un himne a la identitat cultural que s'expressa a través de la paraula. Tornem al principi. Ara entenem que allò de «el desig de tot un poble» no era una cosa abstracta. Era el desig concret de veure la seva llengua viva, respectada, parlada al carrer, a les escoles, a la música, a tot arreu. Però la cançó no es queda només en el desig, fa una crida a l'acció. Mantenir la flama es converteix en una metàfora claríssima, vol dir no rendir-se, vol dir continuar la lluita per defensar aquesta identitat. Perquè aquesta flama no és la d'una llar de foc que dona calma i tranquil·litat. És més aviat la torxa que passa de mà en mà, un símbol de resistència i d'unió per a tot el poble valencià. No és un final, és un començament constant. I tot això ens porta a una reflexió final. La història de La Flama és molt específica, d'un lloc i una cultura, però el seu missatge és universal. Ens fa preguntar-nos per quines causes, per quins valors, per quines idees creiem que avui és essencial mantenir la flama encesa.